Atenció a aquesta dada que us ensenyem avui. A Barcelona, el 2022, es van robar de mitjana 6 motos al dia. Això són 2.400 motos l'any. És una xifra elevadíssima, però venim de temps pitjors. Marta Català, bona tarda. I Toni Castejón, de Mossos d'Esquadra, també bona tarda. Hola, què tal? A veure, dèiem, 6 motos al dia robades a Barcelona són moltíssimes, però és que veníem d'uns anys enrere en què robaven pràcticament el doble. Parlem, ens remuntem al 2013, 2014, 2015, anys... Però és que, a més, la gent que ens estigui veient recordarà que va haver una època en què qui més qui menys tenia un familiar o un amic que li havien robat una moto, i sobretot l'Scoopy, que després en parlem. Doncs bé, això amb la pandèmia cau i ara comença a fer una petita remuntada. Ens situem a 6 al dia, però res a veure amb el que teníem abans. Estem també amb Toni Castejón, que és portaveu de la Federació de Professionals del Cos de Mossos d'Esquadra de Seguretat Pública. Clar, veiem aquestes dades. Hi ha alguna explicació? Per què estan anant a menys aquests robatoris? Bueno, de fet, estan anant a més. El que passa és que, com bé ha dit, venim... O sigui, és un tipus de robatori que, tot i que anys enrere hi havia moltíssims, torna, i va fer una baixada, torna a pujar. Clar, o sigui, ha anat a menys en comparació, però la tendència va pujant. Per què? Perquè té un mercat increïble. És a dir, és un robatori que es fa amb moltíssima rapidesa, per molt que la gent, que ja en parlarem, es pensi que tenen mesures de seguretat, com cadenes o el que sigui, però ho fan molt ràpid, desmunta les peces, i a partir d'aquí ja ho explicaré millor. Té una sortida increïble. Us heu plantejat obrir una unitat destinada a aquests casos específica? Bé, això ho has preguntat, no?, recentment. Se'ns va dir que es faria, de moment com a tal no està feta. Sí que hi ha la intenció, però pensem també que som els que som. I al final tenim molts tipus de robatoris que necessitaríem una unitat específica i no estaria malament. És veritat que hi ha com aquest rum-rum, la sensació que a Barcelona roben moltes motos, no sé si més que en cap altra ciutat, no sé si hi ha estudis o comparacions entre ciutats, però en tot cas, quin és el model de moto que més s'ha robat? L'Scoopy. La Honda SH, jo crec que això estem d'acord, i és impepinable que l'Scoopy és la moto més robada. Nit, dia, tarda, cap de setmana, concert, el que sigui, però és l'Scoopy de tota la vida. Sí, aquesta és la més... Per què? El pes no és el mateix que una moto de gran cilindrada, el tipus de peça és molt ràpid, és molt ràpid de robar i després col·locar, més que les motos que són grans, de gran cilindrada. També les fan servir, fan el robatori, per després fer altre tipus de delictes, estrabades, qualsevol tipus de situació d'aquest tipus. Llavors, és una moto que és fàcil de robar. Aquests robatoris com es poden evitar? Si estem observant que sí, hi havia hagut una millora recent, però el titular és que hi ha un repunt d'aquests robatoris. Com es treballa per evitar-los? Treballar policialment es fa la prevenció que es pot, a nivell de, bueno, estem en alertes, avisem a llocs també concrets, específics, és a dir, gimnasos, llocs d'oficines, que la gent es mou molt a moto, ho veiem a les voreres, que hi ha moltíssima moto aparcada, quan hi ha concerts, els primers partits del Barça-Montjuïc va ser absolutament el primer partit. Va ser increïble. El primer partit del Barça-Montjuïc? Sí. Es van robar moltes motos? Com va anar? Contents acabarien, no? Motos i... interior de robatori amb força interior de vehicle, o sigui, va ser... Estaven com esperant, i segur que jo crec que ningú va caure que això passaria, perquè ja s'havia jugat a Montjuïc, per haver, ja no dic, els Jocs Olímpics. Qui va guanyar, per cert? Per tant... Primer partit, jo és que no parlo... Avui no parlo del Barça. No, avui no és un bon dia per parlar del Barça. Bueno, de fet, en parlarem al final del programa, però... Què vols dir? Que hi va haver un baix dispositiu policial que no va preveure que... Sí, es va fer el dispositiu normal d'un partit. Recordem que ja va jugar també l'Espanyol, que han hagut altres tipus de fets esportius o fins i tot concerts, però aquell dia, pel que sigui, els dolents, per dir-ho d'alguna manera, tenien un pla que ningú va veure, i sí, va ser terrible. Aviam, avui aquí hem fet un mapa de la ciutat de Barcelona. Jo no sé què és el que ens estan dient aquestes dades i aquests colors, Marta. Els colors ens situen als districtes on tenim més robatoris que d'altres. L'Eixample s'hi tornaria com a top, li seguiria Sarrià-Sant Gervasi. De fet, vam tenir fa poc, fa uns dies, ho comentaven, una operació de... Va haver diversos detinguts, en aquest cas eren bicicletes, però també és un tipus de robatori que es fa molt, i curiosament són dos aquests districtes els que aglutinen la major part d'aquestes denúncies. Recordem que són 32.000 en... Sí, tu poses a xarxes robat moto Barcelona,
i et surten anuncis desesperats de gent que diu m'acaben de robar la moto, és aquesta, una fotografia amb aquesta matrícula, etc. Difícilment es recuperen, no? Toni Castejón. Sí, clar, és que quina és la mala notícia? La gent es pot fer la idea, mira, roben la moto perquè la vendran a un altre lloc. No va així la cosa. O sigui, normalment són molt ràpids, s'actuen a qualsevol hora del dia, pot ser al matí, a la tarda. Motos que estan aparcades a la vorera arriben amb una furgoneta o camió i ja, en 20 segons t'han carregat 3 motos. I en el moment que ja pugen en aquell camió i desapareix aquell camió, com no es detingui al moment, es porta un magatzem gran on el que faran és desmuntar-la per peces i oblida ja de trobar la moto. Clar, és un moment. O una altra modalitat també és que les envien cap a fora, com deia, per revendre-ho, però després també les netegen, li canvien el xassís i li fan com una venda de nova moto, no? Això ho fan amb motos de gran cilindrada, ja no estem parlant de les Cupi, sinó parlant d'una 500, 600, una 1000, la típica moto que dius és molt gran. El que fan, i això ja és la clientela, bueno, per dir-ho d'una manera, els dolents, ja és gent més nacional, més d'aquí, ja no surt cap a fora del país, per dir-ho d'una manera, o ja no surt a un número tan elevat, i el que fan és desmuntar el xassis, canviar 4 peces i et venen la mateixa moto. Tu la tenies verda, ara és groga, el retrovisor ja no és el mateix i aquella moto ja... Clar, ja no pots resseguir, no? És complicat. Clar, és molt difícil de prevenir aquests robatoris. Senzillament és guardar la moto en un pàrquing, no? Si no... Tampoc és que... I ni així. No, perquè hem trobat robatoris en pàrquings, igual que de bicicletes, la gent, tu mateix ho deies la setmana passada, bicicletes, amb trasters de pàrquings, i van entrar al pàrquing, van entrar altres trasters, van endur amb cadenes i tot, i amb motos sempre és millor en un pàrquing que al carrer, però avui en dia tampoc és una garantia... És molt millor, eh? I què hauríem de fer? Podem fer alguna cosa o no? Bueno, hi ha diferents... Clar, fixa't, aquí hem posat cadenes de les antigues, aquestes que dius, home, per tallar això enmig del carrer necessites un professional. O no, eh? No, home? No, a veure... T'has de detenir una mica amb unes tenalles grans, com a mínim. Si la deixes al carrer, tant sigui de dia, que no tens més remei, vas a algun lloc i la deixes, o la deixes a la nit, que no tens on deixar-la, sempre el millor és algun tipus de cadena, com aquesta que veiem, i lligar-la a algun lloc, a algun suport. No és garantia 100%, però ja dones peu, el que estaves dient, que algú ho ha de tallar. Ja per un temps... És per un tema obstacle. I fa un soroll, que si ho ha de fer, ho farà. Si van per unes motos concretes i la veuen, ho faran. Però si veuen 10, i de les 10, hi ha 4 que no tenen cadenes, sinó que només tenen un sistema perquè no circuli, l'aixequen és molt més ràpid. És que, atenció, s'emporten amb el candau. La fiquen a la furgoneta. Sí, sí, l'agafen tal qual, clar. No s'han d'entretenir a trencar la cadena, no? Llavors, lligat. No sé si és legal, això de lligar a mobiliari urbà. Diria que no. Bueno, a partir d'aquí. A partir d'aquí. Però pots dir que, bueno, és que no tenia l'altre, no sé. No entrem en aquest conflicte ara mateix. No, ho dic perquè em ressona aquesta idea com a exmotorista. Com a garantia és el millor. Però és el millor, és clar. És el millor perquè llavors ja el que has de fer és perdre un temps en tallar, que insisteixo, si ho han de fer ho faran, i ho han fet moltes vegades, però si no està lligada a cap lloc, és molt més fàcil carregar-la en el moment. I atenció, que els que estiguin a casa i deixin la moto al pàrquing i tinguin por ara que se la robin, ens ha enviat una idea fantàstica que val 700 euros, que es diu búnquer antirrobatoris. I què és això? Doncs a veure, mira, això que estàs veient ara. Clar, però això és tristíssim, eh? Ja si ho has de posar en el teu garatge, no?, que en principi és un lloc tancat. I no seria més fàcil, ojo, eh?, a la idea de... Aviam, gens madurada, també us ho dic a casa. De col·locar-li un... Sabeu aquests gadgets petitons de localitzadors GPS? Com a mínim saber on és la teva moto. Aquesta és la mesura, i molta gent ho fa, i de fet és una garantia. De fet, moltes vegades, quan roben motos, com no tenen ben clar si té algun tipus de... De gadget d'aquests, no? Sí, de gadget GPS d'aquests, les deixen en algun lloc a prop de la nau on ho faran, no sigui que aparegui la policia. Això a vegades ho fan. Llavors, això sí, és veritat que no m'han comentat, i és un punt sempre a favor. Però dit això, insisteixo, o sigui... Sí, quantes més garanties... Això és una garantia de saber, bueno, a veure on va. Si has de ser molt ràpid. Sí, perquè si no... això acaba, insisteixo, amb una nau, la desmunten per peces i després ja... No sé que el GPS et digui que la teva moto està navegant pel Mediterrani, no?, en un vaixell que no saps cap a on va. Normalment, si és per peces, apareix a Àfrica. És el més habitual. Toni Castejón, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Marta, també, moltes gràcies. Vinga, nosaltres seguim.